Bon dia, què tal estan? La setmana comença amb una situació de clara calma d'hivern, situació anticiclònica que ens fa parlar de pocs canvis a la vista i de fet sembla, si no canvien molt les coses, que haurem d'esperar a la segona quinzena del mes de gener per a poder tindre alguna novetat en la situació meteorològica. De moment continuarem amb això, situació calmada, amb alguns núvols a primeres hores, també algunes boires i també aquesta situació s'allarga o afecta la nit de Reis. De fet, hem de dir que tindrem una nit caracteritzada per unes temperatures un poc més baixes, això sí, però amb un ambient de poca nuvolositat o com a molt algun núvol a la costa. Les úniques novetats en els pròxims dies seran les relatives a la temperatura o a la quantitat de núvols, que sobretot a partir de dimecres seran més abundants, però que de moment, tant avui com demà dia de Reis, queden restringits a l'àrea litoral i a primeres hores del dia, desfent-se després en quant el sol guanya força. Respecte a l'evolució de les temperatures, este que veuen és el mapa relatiu a les mínimes d'avui, mentre que este altre, que ara tenen les seues pantalles, és el de dimecres. En color blanc podem veure com la zona és molt més extensa, indica la zona de les gelades, que afectarà gran part de l'interior peninsular, però també s'acostarà a les nostres comarques on les gelades dèbils continuaran sent presents pràcticament tots els dies, alguns dies amb més rosada blanca que altres, però la veritat és que la situació d'hivern, pel que fa als valors en els termòmetres, continuarà afectant-nos al llarg d'esta setmana. Insistim que esta nit també amb baixada de temperatures i un ambient de calma per a la nit de Reis. Núvols els que teníem este matí que poden veure en algunes de les imatges que ens han fet arribar, en esta espectacular fotografia amb el Mondúber de fons que ens arriba des de Gandia i ens la envia Josep Emili Àrias. També teníem núvols abundants en altres punts de la costa. En el cas de Cullera, com poden veure, el dia començava amb nuvolositat abundant, sobretot a la zona marítima. Després s'han anat desfent estos núvols i ha quedat un dia radiant. També la nuvolositat ben abundant a primeres hores a la Marina, en el cas de Dénia, aquesta imatge que ens envia Ramon Portolés, i també destaquem els núvols que s'han vist en altres punts de la costa alacantina, com ha sigut el cas de Xàbia en esta imatge de Toni Bolufer. I destaquem igualment que el dia ha sigut radiant una vegada han escampat aquestes boires o aquests núvols baixos que s'han afectat o han vist sobretot al litoral i que avui les boires no han sigut tan persistents com ahir. Esta imatge d'ahir respon a Casas de Molla, ens l'envia Paco Monteagudo. Avui la boirina ha sigut un poc menys compacta que en la imatge que veuen. Núvols baixos que de tota manera continuaran sent el més característic en la situació meteorològica. Podem seguir en la imatge o en la seqüència d'imatges del Meteosat com la situació ve caracteritzada per aquest domini absolut de les altes pressions en bona part de centre Europa i sobretot en la península Ibèrica i els fronts que els costa d'entrar, els costa de penetrar perquè amb les altes pressions no poden avançar. De fet, només afectarà aquest front que veuen en els pròxims dies la zona del nord peninsular. A nosaltres, com a molt, ens arriben núvols alts i, de fet, en l'ampliació d'avui de la imatge del Meteosat el que podem veure és que les boires és el més destacable, però que avui no han afectat les nostres comarques, han quedat a la zona marítima els núvols baixos i sí que hi ha hagut boires persistents en tota la zona de la Vall de l'Ebre i la Vall del Duero. En general, a la península Ibèrica, estabilitat, com a molt eixes boires de primeres hores i uns núvols que tendeixen a desfer-se en quant el sol guanya força. En general, un dia de calma i d'estabilitat que serà el que tinguem bona part de la setmana que avui comença. Repassem mínimes. Cap a Castelló destacàvem els 3 graus per davall de 0 de Vilafranca, inversions tèrmiques importants en les zones més altes, no tant de fred com en les més fondes, on es deposita l'aire fred. Hem tingut 0 graus a Atzeneta del Maestrat, 6 a Vinaròs, 6 també a la ciutat de Castelló, 3 positius a Segorbe i 7 a la Vall d'Uixó. A les comarques valencianes, les mínimes d'avui oscil·laven entre els 2 graus positius de Xelva, els 5 de Llíria o de Bunyol, els 2 per davall de 0 d'Utiel i del Jalance i 2 positius que han registrat a Ontinyent. Cap a la costa, les mínimes de la jornada s'han situat avui en uns valors que oscil·laven entre els 6 graus de Sagunt o de Sueca, els 7 de València, Alzira o Gandia i els 3 de la ciutat de Xàtiva. I a les comarques del sud, les mínimes de la jornada han tornat a deixar gelades a l'interior, com ve passant en els últims dies, amb aquests 3 graus negatius de Villena, destacaven els 9 de Dénia, 5 d'Alcoi, 8 de Benidorm, 5 de la ciutat d'Alacant i 3 d'Orihuela. El mapa isobàric previst per a demà al migdia, un dia més, i anticicló que és l'amo de la situació i que, de fet, afecta bona part del continent europeu, amb les calmes pròpies d'esta època de l'any. De fet, les minves de gener són pròpies d'esta època de l'any i és un anticicló fermament estacionari que encara es potenciarà més, es aprofundirà en els pròxims dies. Això ens indica que no hem d'esperar massa novetats, com els dèiem al principi, les úniques les referides a la temperatura, que té tendència a baixar, avui les mínimes, demà les màximes, però després a tornar a recuperar-se i parlar sobretot de que els núvols
núvols poden ser més abundants en alguna jornada que altra. Avui tindrem domini del sol, de fet serà difícil que vegem núvols a poqueta nit. Tindrem un vent que tindrà tendència a ser de mitjorn, per tant ambient càlid a les hores centrals del dia, però mínimes que baixaran. De fet, esta nit, la nit de Reis, tindrem uns valors frescos, sobretot a les comarques de l'interior, de nou amb gelades dèbils arreu de la nostra geografia, un poc menys baixes, com és lògic, a les comarques costaneres. Per a demà tindrem poques novetats. De fet, destacarem que les màximes seran les que baixen demà, entre 1 i 3 graus. Hi haurà alguns núvols que puguen enterranyinar el cel i el vent que girarà a tramuntana. Serà fluix, però això serà prou per a que l'ambient siga un poquet més fresc que avui, o les màximes seran més agradables i arribaran als 17-18 graus. Respecte a la vesprada, no esperem canvis. De fet, lluirà el sol a tot el territori, també a les comarques del nord, i la miqueta de vent de tramuntana farà que l'ambient siga un poc més fresc, amb unes màximes lleugerament més baixes, com també a les comarques centrals, a les comarques valencianes, i cap al sud, on el domini serà del sol, una vegada escampen aquestes boires que puguen formar-se molt puntuals. Demà no seran generals ni massa persistents, tindrem domini del sol, tant al centre com al sud, els diem, i unes temperatures lleugerament més baixes, els valors màxims. Els dies següents, la novetat serà la referida als núvols, es faran més abundants. Sobretot tindrem boires que ja podran ser més persistents a partir de dimecres en les comarques de l'interior, però també boires en tota la zona litoral, tant dimecres com dijous com divendres. Sembla que aquesta nuvolositat arribarà a ser abundant en alguns punts de la jornada i costarà en alguns casos que s'obrien clarianes. Les boires també seran presents i les temperatures tindran una tendència a pujar lleugerament de cara a mitjan final setmana. Acabem, com sempre, amb un repàs en imatges de les que ens han fet arribar, amb aquesta espectacular imatge del sol que ens envia Juan Carlos García Alonso des de Caudete de las Fuentes, on se pot apreciar perfectament les taques solars, l'activitat solar que es reflexa en aquestes taques solars. I es deixem amb un recull d'imatges de la lluna plena que estos dies ens ha deixat unes panoràmiques espectaculars. Els recordem que l'adreça a la que ens poden enviar fotografies o vídeos és la que veuen en les seues pantalles, oratge@tvmediterraneo.es.